no es pot ser president si no és presidiari. I vostè avui em pot entrevistar i a la presó vostè no em podria entrevistar. No, no. A la presó jo no podria adreçar-me a la gent. No podria escriure, no podria rebre gent, no podria fer moltes de les coses que quotidianament faig. I, per tant, l'única manera és de poder continuar fent en llibertat i amb seguretat. Jo no estic fugit en cap cas, ni un minut. Jo vaig venir aquí en plena eh, llibertat i sense cap tipus de problema. I en el moment que l'estat espanyol va metre una euroordre, jo em vaig presentar voluntàriament. Mm -hmm. I és l'estat espanyol qui després ha retirat aquesta euroordre. I per tant que no em persegueix. El 155 ha estat derrotat a les urnes. Ens mantenim al costat del que vol la gent perquè mm -hmm. tenim clar el que ha votat la gent. Mm -hmm. La gent ha votat això, a restitució.